soc la Mabel Flores, soc cantautora i fa 6 anyets més o menys que em dedico a la música i concretament amb el meu projecte personal farà aproximadament 3 anys. És que no hi ha com un inici formal, o sigui, em van regalar una guitarra, vaig aprendre a tocar 3 acords i vaig començar a fer cançons molt humils que mai vaig arribar a compartir, i sí que una cançó la vaig compartir amb un grup d'amics i li va agradar molt i em va dir, tia, per què no muntem un grup? I vam muntar el que va ser la nostra antiga banda, que era La Flor del Otro, i allà vaig començar una mica a rodar-me als escenaris per primer cop. Recuperar lo que era nuestro. Crec que hi ha una gran onada ara mateix almenys jo pel que conec, de cantautores que ja va començar fa uns anyets i sembla que està agafant molta força ara mateix. I també és cert que cada cop més ens anem trobant en bandes mixtes, si no són totalment de dones. Vull dir que sí que és cert que jo crec que s'està produint un canvi de paradigma i que ens estem empoderant i estem creient en els nostres projectes. Que no va a ser fácil levantarse después de caer, que reconstruirte con los pedazos que quedan de ti. Solo es cosa tuya, pero estamos juntas y la muerte no es más que vivir. La batalla invisible. El meu nom artístic és Alba Luz i res, jo soc cantant de Xapes de la Nueva, que és una banda que portem 3 anys bastant batallant, hem tret el primer disc ara fa poc i estem així emergent, no? I a part soc cantant de La Tribut, que és una banda de versions de festa major. Jo crec que en tot espai de poder i en tot espai on hi ha un altaveu, per desgràcia, aquests espais estan masculinitzats, perquè estem molt acostumats i acostumades a veure aquests espais sempre portats per homes. Aleshores, crec que ara mateix estan havent-hi moltes oportunitats precisament a partir sobretot del moviment feminista, que està creant molts espais perquè entre nosaltres ens puguem fer fortes i puguem participar d'espais que abans era molt més complicat d'accedir, o que eren lliures en un inici però que estaven tan masculinitzats que costava molt també tu com a artista poder dir vinga, m'hi apropo i formo part. Clar, això ja és entrar en què està passant amb el moviment feminista, que clar, en tota situació jo crec que el capitalisme sempre aprofita per empassar-se els moviments contraculturals que hi hagi. Llavors hi ha una part en què sí que ens estan dient com aquest missatge de se puede hacer todo, todo lo conseguirás si te lo propones, no sé què. Clar, sí, però seguim vivint en un sistema que evidentment no ens fa lliures ni ens promet que sí que podrem aconseguir el que vulguem, però després no hi ha facilitats. Però és precisament això, jo crec que el moviment sí que està generant espais i ens estem començant a creure que podem fer-ho, però perquè ho estem veient, però sobretot des de la sororitat. Para el pobre, poesía necesaria como el pan de cada día. El meu nom és Patricia, amb la primera Y, i sóc una cantautora de Barcelona. Considero que és una indústria que està molt masculinitzada, llavors a les dones ens costa molt poder entrar en ella per aquesta raó. No sé si és una discriminació conscient o inconscient, però sí que és cert que crec que d'una forma o d'una altra s'està donant. És com sobtant i no acabo de trobar la raó de per què les dones no tenen visibilitat en aquest món, perquè no crec que sigui qüestió de talent ni molt menys, però ens costa molt més de poder arribar el que és estar visibles. Hi ha com una mena de barrera invisible que costa molt com a travessar i que costa poder estar
doncs, més cara al públic i entrar dintre d'aquest sector. O sigui, tu has d'anar demostrant tota l'estona que tu pots, que ho vals i que hi ha molts companys que toquen igual de malament que tu. I ho peten, no? I no, ningú els jutja. I tu sembla ser que, doncs, que tota l'estona has d'estar demostrant, no? que pots estar allà, que pots fer un concert i lo típic, no? Hòstia, pues para ser mujer no lo haces tan mal. Són comentaris que escoltes sovint. Sí. Si ara hagués de pensar que he arribat a una sala i hi havia una tècnica de so, no me'n recordo. I he passat per moltes sales i per molts llocs i sempre són nois. Tothom s'està intentant penjar el pin, no? I l'etiqueta de ser feminista. I això ho notes molt el 25 de novembre i el 8 de març. En plan, reps tots els mails que no rebràs en tot l'any. I la realitat és que després, doncs, bueno, jo crec que jo i moltes companyes el que ens agradaria és que això fos una cosa com molt latent, no? I molt present tota l'estona. Que no només se'ns programi un 8 de març, sinó que se'ns tingui en compte tot l'any i que si realment et consideres feminista, no aprofitis per fer un festival feminista i després programaràs, no sé, a Maluma, me lo invento. Abstraída en paisajes no deseados que nada tienen que ver con los que me habían mostrado. Estic amb el col·lectiu Roda Autors, que és un col·lectiu enfocat a la música d'autor, perquè sí que és veritat que hi havia com una carència, no, de representar aquesta música, sobretot a la ciutat de Barcelona, però també més enllà. Llavors és molt guai perquè formem com una gran família que es tracta de que entre totes i tots ens puguem doncs, ajudar, donar visibilitat i sobretot compartir. I això és molt guai. Llavors jo formo part de la comissió de gènere, diguem, no, d'això, que es diu la Maria Lila. I aquí doncs, bueno, estem amb l'Alba Miràs, per exemple, la Mia Fuentes, dones del món de la cançó d'autor que jo trobo que estan fent molt també perquè se'ns visibilitzi. Les lletres en si, potser com que el Cat Paris i les analitzis, no he trobat ningú, no, que em digui... Però sí que és veritat que potser estàs en algun lloc, comences a actuar, llavors dius que les lletres són feministes i veus la cara de segons quina gent que canvia i no canvia com per a bé, no? Que fan ja com un perjudici. Jo crec que, per desgràcia, encara avui dia hi ha molta gent que pensa que el feminisme és el contrari del masclisme i aquest és el gran error que hauríem de canviar, no? El feminisme el que demana és la igualtat de drets i deures i no puc entendre que hi hagi persones que això no vegin bé. Realment volen com... Aquesta situació volen fer-nos creure que no és real. Jo és el que em trobo, no? Jo no crec que la situació hagi canviat del tot, però sí que crec que la gent cada cop és més conscient d'ella. I per mi això és el més important, perquè si no ets conscient d'una cosa, no pots arribar a canviar-la. Llavors sí que jo trobo que en els últims anys hi ha com un interès per part del sector de fer més visibles a les dones. I crec que això és molt important, perquè abans la gent no es plantejava que en un cartell no hi hagués dones o que hi haguessis festivals sense elles. I avui dia la gent això se n'adona compte i crec que és un pas molt important per poder aconseguir el canvi. M'ha passat doncs, que a vegades m'acompanyi algun amic que ell és noi i explicar-li les coses quan parlem de coses tècniques, monetàries i tal, al noi, no? I al noi inclús dir-li no, jo sóc amic seu, el vinc a acompanyar és ella. Però el terme és sempre aquest, no? A mi això em sobta molt. O de segons quins temes, bueno, tu no t'ho diuen perquè tu d'això no saps, no? I és com, perdona? Entre artistes sí que hi ha molt d'acompanyarisme i sobretot en el nivell en què estem nosaltres de cançó d'autor, que és el que comentàvem abans, que potser en un altre tipus de formats o festivals com de caps de cartell totxos, no? Que potser qui porta aquests festivals ja estem parlant de polítics o ja estem parlant d'associacions o de bancs, aquí ja trobes una altra història. Doncs és una qüestió de que nosaltres lluitem de base i lluitem al carrer i això ha d'arribar més enllà, però la feina que nosaltres podem fer és aquesta, no? Visibilitzar, donar-nos espai, llavors com calma i ja estem juntes. Que no lo consiga.